un dels punts del vostre programa electoral parla de pagar els proveïdors en 30 dies. Això segurament els proveïdors tirarien coets si fos així, però això no és una quimera? No, o sigui, al ple el candidat del PSC, el senyor Ros, ha dit públicament que no pot complir la llei de morositat. I això no es pot dir, perquè es pot complir. La gestió d'un ajuntament, la gestió administrativa de l'Ajuntament pot millorar. Hem de reconèixer que no som capaços de la paperassa, perquè al final és paperassa, és una factura que arriba que ha de passar tot un tràmit. Hem de reconèixer que això no es pot millorar? No, això es pot millorar, això és eficiència en l'administració i hi ha un funcionariat totalment capacitat per fer-ho i per tant es pot fer, a 30 dies es pot pagar i nosaltres ens comprometem a fer-ho. I no val a dir que només és un percentatge molt petit de proveïdors que tarden. No és veritat. Que tardin més de 30 dies n'hi ha moltíssims. I n'hi ha que fa un any i encara no han cobrat. Per tant, això no es pot admetre com una cosa normal, com un defecte, com una cosa que ja forma part del sistema. No, això ho hem d'arreglar.